La milla urbana arriba aquest diumenge a la majoria d'edat amb la participació dels millors migfundistes de Catalunya. Els carrers de Vandellòs tornaran a ser l'escenari d'una de les competicions importants de la província de Tarragona de la mitja distància. El recorregut serà el clàssic amb sortir del carrer de la Font i arribar al carrer Fatges després de 1.609 metres de cursa. La milla urbana, que es celebra aquest diumenge 21 de setembre, començarà amb les categories inferiors a les 5 de la tarda. El segon lloc... Els plats forts arribaran passades les 6 de la tarda. Així, a un quart de 7 està prevista la sortida en categoria absoluta femenina i a dos quarts de 7 sortiran els participants de la categoria absoluta masculina. Cal dir que hi ha premis econòmics per als 4 primers classificats de les categories absolutes i una dotació especial per a l'atleta que aconsegueixi rebaixar el rècord del circuit que ostenta actualment el corredor del Carrefour Lleida, Abdelgak Sabi, amb 4 minuts 20 segons. I en dones, el rècord el té des de l'any 2002, Sílvia Montaner, amb 5 minuts i 5 segons.